És Isaac Pedrós, un aventurer natural de Girona que ara fa 5 anys, a causa d'un accident, va perdre sa visió, però només del seu voltant, ja que Pedrós fa uns quants de mesos que té el seu punt de vista un objectiu molt clar, ser el primer cec en donar la volta a Menorca amb caiac. No l'he vist mai a Menorca, és la primera vegada que estic a Menorca, per tant la viuré d'una manera molt diferent. En Rai em va comentar que Menorca és una de les meques dels caiaquistes. Alhora teniu la sort de ser reserva natural de la biosfera i a dia d'avui doncs, això és un tresor, perquè en 4 dies per desgràcia en quedaran ben poques i cal que això ho tinguem molt present tots per cuidar la natura. I per mi doncs, és un privilegi estar aquí, la veritat us ho he dit això, vull dir que 5 anys després em diuen que estic col·laborant amb la Fundació Eurofilms, que estic estudiant Ciències Polítiques i l'Administració a la Universitat de Girona, que estic col·laborant doncs, amb multicapacitats. Però el gironí no farà aquesta missió tot sol, sinó que l'acompanyarà el caiaquista de Tarragona ja experimentat, Rai Puig, qui el guiarà mitjançant el so de la música. Tinc un dispositiu que funciona per Bluetooth, que se'm connecta amb el mòbil, per tant podrem ficar música, i l'Isaac només que senti música sap on em trobo jo, per tant sap quin rumb seguir. A més, durant els 160 quilòmetres de recorregut també s'aprofitarà per rodar un documental de l'experiència. La idea és que aquest documental podem presentar o bé a través de la Fundació Eurofilms amb els seus tallers que fan per conscienciar empresaris que fomentin la inserció d'aquest tipus de gent amb discapacitat al món laboral, com també presentar-los a escoles, instituts amb els més joves, com també a tot aquell públic doncs, que a vegades tenen desconeixement sobre aquest tipus de persones. No? El repte, que ha estat batiat amb el nom de Caiac No Límit Menorca, s'iniciarà aquest diumenge mitjançant 13 etapes de 20 quilòmetres que preveuen estar finalitzades el proper 4 d'octubre.